Hola, hola, hola món! En el vídeo d'avui aprendrem com funciona l'Instagram, un programa molt conegut, molt divertit, molt útil, que li podem treure molt de suc, ens pot arribar a agradar molt i que serveix per més coses que no només penjar fotos. El descarregarem, l'instal·larem, crearem un compte i mirarem les primeres possibilitats. Deixarem per un segon vídeo les possibilitats més avançades, no? Però jo crec que amb el que farem avui teniu suficient com per començar a conèixer aquesta aplicació que jo crec que us encantarà. Comencem per descarregar-la. Com ho farem? Com sempre. Començarem per fer servir l'aplicació Play Store, que recordeu que és la botiga de Google, i és on tenim totes les aplicacions que necessitem. Picarem, veieu que l'he apartat una miqueta perquè la veieu clara, vale? Picarem, vale? I em demana què vull posar. Doncs vull Instagram, val? I la lupa. Val? Recordeu, ara em demanarà instal·lar, jo li dic que sí, i recordeu que trigarà més o menys depenent de la connexió del vostre telèfon, de l'estabilitat del vostre wifi, però no serà pas gaire, veus? Ja està instal·lant. Ja està instal·lant, d'aquí un momentet me dirà que ja està i que ja la puc obrir. Vale, veus? Instal·lada. Abrir, doncs abrir. Val, ara em dona la benvinguda. Vale, tenim dues opcions, iniciar sessió amb Facebook o registrat amb el correu electrònic i número de telèfon. A veure, la part més fàcil és connectar amb el mateix compte que ja teniu. Val? Llavors, no cal crear compte nou, contrasenya nova, no cal. Però aquesta és el que dèiem, és la part fàcil. Jo vaig a fer la part difícil, que és, posem que no tinc compte de Facebook i me vull registrar amb un compte nou. Val? Puc fer-ho amb un correu electrònic o amb un número de telèfon. Llavors, pico aquí sota. Me diu, què vols fer-ho? Amb el telèfon o amb el correu electrònic? No, jo m'estimo més amb el correu electrònic. Doncs, correu electrònic. Vale? Em diu, posa aquí el teu correu electrònic. Llavors, jo posaré el que vam fer, que era Pepita prova, Pepita, és que no me'n recordo mai, Pepitaprova @gmail.com. Siguiente. Que era de nom, era Pepita. Prova. Bueno, Pepita, deixem en Pepita. I contrasenya havíem posat 483. Cada vegada fèiem la mateixa. Val? Ara aquí li podem dir, ¿quieres que Instagram acceda a tus contactos? Li podem dir que sí o que no. A priori li hauríem de dir que sí. Per què? Perquè serà més fàcil després cercar quins contactes dels nostres tenen compte a Instagram. Val? Jo ara vaig a dir-li que no, perquè no vull que me barregi comptes, perquè després tindré un follon aquí terrible amb les 3 o 4 comptes d'Instagram que anem fent per proves, no? Però vosaltres li heu de dir que sí. Vale? Llavors, de seguida us sortirà la quantitat dels vostres contactes, la quantitat de gent que tingui Instagram i llavors ja no haureu de buscar. Val? Añade tu fecha de nacimiento. Doncs 21 de maig del 2019 me vaig a treure 15 anys o 20. Ojo, majors de 16 anys. Calculeu sempre la data, poseu-la de veritat, i si no voleu posar-la de veritat, calculeu la data perquè sigueu majors de 16 anys per poder tenir un compte a Instagram i majors de 18 per poder penjar segons quines fotos, val? O sigui que per anar bé, 95. Au. Val? Aquí me permet canviar el nom d'usuari que m'ha donat ell, però a Pepita 2020, o continuar tal com està. Ja m'ha agradat molt. Vale? Us recordo que els noms d'usuari comencen sempre amb una arroba. O sigui, en aquest cas, el meu serà @provapepita2020. Vale? Sempre comencen amb una arroba. Si tu vols fer menció a algú, si no poses l'arroba no quedarà etiquetat. Val? Llavors, els que ja sí que teniu Facebook, si ara aquí posessis connectar con Facebook, automàticament també t'arribarien els contactes de Facebook que tenen Instagram. Jo, com que no tinc Facebook encara, faig omitir. Val? Aquí me diu,
Seguir amigos es refereix als amigos de Facebook. Jo, com que no et tinc, doncs igual, omitir. ¿Vale? Añadir una foto de perfil. Està molt bé que posem una foto, més que res perquè ens identifiquin els coneguts. A vegades és més ràpid, entre 15 Joseps, és més ràpid reconèixer el Josep que estem buscant per la foto que pas pel nom, no? Ara, no té per què ser una foto vostra. Pot ser qualsevol cosa que us identifiqui, no sé, la bandera, l'escut del Barça, el que vulgueu, val? Llavors fem añadir una foto. I me diu, la vols importar des de Facebook? Vols fer la foto ara o la vols escollir des de la fototeca, des de la galeria? Val, doncs importar des de Facebook no, perquè hem quedat que jo no tenia Facebook. Podria o fer una foto ara, a mi mateixa, qualsevol cosa que tingui perquè hi ha al despatx, o elegir de la fonoteca. Vaig escollir de la galeria. Elegir. I me surten, tiquitín, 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 tiquitín. Doncs mira, aquesta Magdalena, que vaig fer l'altre dia. Bueno, no la vaig fer jo, la vaig fer la meva filla. Vale? M'està demanant si pot accedir al contingut, perquè si jo no li deixo accedir al contingut de les meves fotos, no podrà importar-ne una, adquirir una per tenir-la amb el perfil. Veieu que jo ara estic picant al centre de la foto i jo la puc moure fins a arribar-la a centrar. La puc fer més gran o més petita, estirant o arronsant amb els dits. ¿Vale? ¿Sí? Cuando os agrade, Dios. Andaban. Se ha añadido la foto de perfil. Además, comparte esta foto como publicación. Vale. Vol dir que, a més, jo puc, des d'aquest moment, fer la meva primera publicació com a usuària de Facebook. I la gent que ho vegi veurà que la primera foto que jo he posat és aquesta. Dius, ja em va bé. Siguiente. Ara, sugerencias de persones. Això me fa una sèrie de suggerències en funció dels contactes que jo tingui, en funció de ubicació, en funció, sobretot, de contactes més populars. Llavors jo puc passejar-me per aquí i veure si alguna d'aquestes persones m'interessa. Anem a posar un parell de 3 perquè es vegi que, bueno, per això, per tenir alguna cosa de moure. Mira, jo què sé, Ikea, vaig a posar Ikea, que segur que tenen imatges de mobles molt xules. Us agrada la roba? Doncs vinga, Zara. I... Mira, Huda Beauty. Vale. Vale? Llavors, ara mateix jo estic seguint aquestes persones. Veieu que han quedat les que estan en blau per seguir i les que estan en blanc ja les estic seguint. Val? Llavors jo ja he acabat de mirar aquestes suggerències de persones i pico la fletxeta de dalt de tot blava. I me surten aquí dalt, ja me surt la pàgina normal, la pàgina central d'Instagram amb a dalt de tot la meva història, uns circulets amb les persones a qui segueixo, Ikea, Huda Beauty, Zara, Dani Rovira, i comencem per la mateixa publicació que jo he fet. La mateixa publicació que jo he fet, veieu que diu que l'has fet Proa Pepita 2020 i tinc 3 puntets a la dreta, 3 puntets en vertical. Si jo pitxo aquests 3 puntets, me permet publicar això mateix en altres llocs, copiar l'enllaç si li vull ensenyar a algú, compartir amb algú, editar. Editar vol dir afegir un comentari, treure un comentari, borrar una cosa, afegir una cosa, treure-la, ¿vale? Podria eliminar el que he fet després de veure-la, dius, quin horror de foto, la trec, o desactivar comentaris. Amb això jo evitaria que la gent me fes cap comentari, val? En aquest cas no toco res. I vaig a la part inferior. A la part inferior, començant per l'esquerra, tinc la caseta. La caseta vol dir home, a casa. Vol dir al principi de tot, l'inici. Si jo ara estigués, vaig a moure'm, estigués aquí baix, vale? Si pico la caseta, torno a anar al principi. Estigui allà on estigui, si pico la caseta, vaig al principi. Me salto la lupa, que és el que tindrà més feina, i vaig més endavant. La creu sempre és afegir, vale? Afegir què? Doncs afegir una foto, afegir un vídeo. Llavors jo pico la creu i me dius, puc afegir alguna cosa des de la galeria, una foto, un vídeo, val? Mateix, però guaita, vaig agafar
la meva impressora. Vale? Aquí dalt, un cop he agafat la meva foto, la meva impressora mini és moníssima, genial, aquest invent és més genial. Això de poder portar al bolso. Siguiente. Un dia us parlaré d'ella. Vale, veieu ara que si vaig moguent cap a l'esquerra la part de sota, vaig veient la mateixa foto en diferents acabats, diferents il·luminacions, en blanc i negre més pujat, blanc i negre menys pujat, potenciant més les clarors, les llums a les ombres, els colors més clàlids i els colors més freds. Llavors, en aquest cas no hi ha gaire història perquè estem parlant d'una impressora blanca, vull dir que no té gaire... I al costat veig que hi ha un inhalador Vicks. No hi ha gaire que fer, però bueno. La primera que trobo a l'esquerra diu normal. Llavors, segons vaig picant, va canviant l'aspecte, veieu? Ara vaig a buscar, aviam si l'altra que és en blanc i negre, aquesta Hudson també és xula, aquesta ja si m'agrada més. M'agrada més, vale? I faig siguiente. Ojo, un incís. Sempre, sí o sí, l'espai de fotografia en Facebook és quadrat. Vull dir, quan feu la foto, encara que el vostre telèfon mòbil, evidentment, farà la foto vertical o apaïsada i sempre rectangular, fins i tot en panoràmic, heu de comptar, centrar bé en el lloc que vulgueu l'objecte de la foto perquè després haurem de retallar-la. Es pot fer amb el mateix programa d'Instagram, vull dir, no cal fer coses rares, però que sempre és quadrat. Després, en un proper dia, us parlaré de programetes que hi ha molt xulos que en lloc d'haver de retallar la foto, el que pots fer és posar uns marcs als voltants, però això més endavant, val? Ara, estic aquí, ja he posat la meva foto i em diu, escribe un pie de foto o vídeo. Llavors jo aquí puc escriure la meva mini impressora. Ui, impressora. Vale. Ara bé, el tema d'etiquetar coses. Quan jo he buscat coses a Instagram, les puc buscar o per la persona que les ha fet. Per exemple, jo vull saber tot el que fa amb la seva vida Beyoncé. Llavors, jo no buscaré esmorzars, buscaré Beyoncé. I llavors ja me n'enteraré del que pren per esmorzar. Vale? Però si el que m'interessa són, per exemple, receptes d'esmorzars, val? El que buscaré són hashtags, o sigui, temàtiques, per dir-ho així. Aquestes temàtiques poden ser des de les fires de Girona hasta vacances, coronavirus o això, o esmorzars, o el que sigui. Val? Com es fa això? Si jo vull etiquetar una persona, aquesta persona hi he de posar el seu nom. Ara, evidentment, me dirà que no hi ha ningú. Bueno, potser sí que hi ha algú que es digui igual. El seu nom amb una... Mira, sí que n'hi ha. Amb una arroba davant. Quan jo poso això, amb una arroba davant, la persona a la que he anomenat, evidentment, sap que estic parlant d'ella. Val? Quan en lloc d'això poso una almohadilla, és un hashtag, una etiqueta, vale? Llavors jo aquí, per exemple, podria posar escriptori, coses que tinc a l'escriptori, però això m'ho redueix a la gent, a les persones de llengua catalana. Si a més afegeixo escritorio, se sumen totes, mireu aquí la quantitat de publicacions que hi ha amb el mateix escrit en castellà. Però si a més poso, bueno, en lloc d'escriptori posaré papereria, o material de papereria, escriptori, poso en anglès, clar, es multiplica a 5 milions de persones que poden veure això que jo faig, això que jo he fet. A veure, tot depèn, si jo penjo una cosa només perquè els meus amics sàpiguen que m'he comprat una impressora nova, o si jo fos el fabricant d'aquesta impressora i volgués que ho veiessin 5 milions de persones. Val?
igual passa amb les coses que feu vosaltres. No és el mateix si tu fas una foto amb la teva tieta de Bàscara, amb la idea de, bueno, que els amics vegin que estàs amb la tieta, o si tu aquesta foto és una foto artística i tens la intenció de penjar-la en un lloc que hi hagi altres fotògrafs, que hi hagi una valoració, fins i tot un concurs, o que t'hi vulguis guanyar la vida com a fotògraf, i llavors te serveix una mica de propaganda, val? Llavors, amb això ja he acabat. Ja no poso res més, ¿vale? Compartir. Doncs compartir. Finalizando. Ja tinc la meva primera, bueno, segona, perquè la primera era la Magdalena, el cupcake, ja tinc la publicació feta, val? I ara que estem aquí, a sota d'aquesta foto, i amb això ja acabarem, perquè si no s'està fent una miqueta llarg. A sobre d'aquesta foto tinc un cor, una bafarada, un avionet de paper i una banderola. El cor és dir, m'agrada, o ja no m'agrada, em torna a agradar, ¿vale? La bafarada és per fer un comentari. Diu, molt xulo, publicar. L'avionet, si aquesta publicació jo sé que li interessa al meu amic tal, jo amb aquest avionet pico i me diu, busca la persona que li vols enviar, a la persona dels teus contactes, i amb això li envies, perquè potser aquesta persona no ho ha vist, ¿vale? I la banderola és per guardar-me aquesta publicació. Imagina't que és una recepta que m'interessa, un mapa, una indicació concreta, unes instruccions, un concurs, el que sigui que m'interessa. Llavors, jo pico la banderola i puc simplement guardar o guardar en la col·lecció. Espera, marxat. Guardar en la col·lecció. Jo puc inaugurar una col·lecció que es digui deco, de decoració. Llavors, aquesta publicació ha anat a parar allà. Amb això jo podria fer diferents àlbums. Un de decoració, un de maquillatge, un de motos, un de bicicletes i un de trens, per dir alguna cosa. Val? Sí? Doncs continuarem amb el proper vídeo explicant com buscar coses, persones, llocs, imatges, vídeos a Instagram. Ara ho deixem exactament aquí. Fins al proper vídeo.